De Salvador Dalí se n'ha parlat molt, no només de la seva vessant de pintor i escultor, sinó també de la seva relació amb la literatura i el cinema. Però s'ha parlat molt poc de com va influir en ell la música. Ara en sabem ja una mica més gràcies al periodista musical i crític de jazz Carles Torres, que ha escrit el llibre Delirium Sonic sobre la relació de la música amb Salvador Dalí. Avui doncs parlem de Salvador Dalí i la música amb Carles Torres. Carles, què tal com estem? Bé, bé, parlarem parlarem sí. de música i, i sobretot aquest personatge tan tan i surrealista com era com Salvador Dalí. Uh, Carles, uh, aquest llibre Delirium delirium Sonic sí. que que justament el dijous dia 9 de juny presentareu a la Nova Jaçcava, fareu una mica de festa de presentació amb diverses amb, amb el Jorn de Boucle també amb música. Uh, és un llibre editat per Ediciones La Lluvia. Dèiem que s'ha parlat molt de cinema, de literatura, però de música i Salvador Dalí se n'ha parlat molt poc. Per què? Uh, és un tema que havia quedat... Uh, jo crec que l'havien deixat una mica de costat, sempre. Fins i tot s'havia dit que la música era de totes les arts la que menys interessava a Salvador Dalí. Però la veritat és que la que comences a rascar te n'adones que, que tot això era una fal·làcia i que el Dalí es va relacionar tota la vida amb la música. Uh, des de ben jovenet, quan tenia 20 anys, es va aficionar al jazz i al i el blues, no? com, com demostra uh, una correspondència que hi ha al Museu Avelló de Mollet del Vallès, on, on uh, s'envien cartes al Dalí o Federico García Lorca i on parlen de blues i i de jazz. I posteriorment també va escriure articles on deixava clar, clara la seva afició pel jazz. Inclús va arribar a escriure que per un únic so dels que ha inventat el jazz donaria tota la producció en bloc de la literatura oficiosa contemporània. Eh, tot això demostra que realment el Dalí va ser un dels primers aficionats al jazz i al blues que hi va haver a Espanya i, i que es va aficionar a aquesta música quan va, quan va arribar a Europa. El Dalí sempre era un, un personatge que anava per davant del seu temps. No? Uh, Delirium Sonic, Dalí, la seva relació amb la música i les estrelles del seu temps. La, la música va influir en la seva obra, en, en les seves pintures, en les seves cultures? Hi ha, hi ha influència de, de la música? Bé, hi ha, hi, ha, hi, ha, hi ha relació amb algunes de les seves obres als anys vint. Per exemple, li va dedicar un retrat cubista a l'Eric Satí, no? que era un compositor minimalista que sempre li va agradar molt en el, en el Salvador Dalí té altres quadros com és la sardana de les bruixes, o sigui que sí, que, que diguéssim que la música va ser, o va ser una de les referències que ell feia servir també a l'hora de pintar. Però s'ha de dir que, que jo crec que va, va influir molt més ell a inspirar altres músics eh, que no al contrari en aquest sentit. Eh? Uh... Jo el llibre me l'he fullejat, me l'he llegit una mica així en diagonal. Clar, aquí de, de, parles de... No, no, és que els he intentat comptar, eh, però és que m'he perdut. Sí. Parles potser de 100 o 200 uh, artistes. És possible, uh, sí. Fer tot aquest treball tan exhausti exhaustiu, uh, com, com ha anat? Perquè uh, després ho comentarem que parles, hi ha tres converses amb, amb tres persones, però com has arribat a tot aquest material? Bé, jo uh, l'any 2004 era, no? em sembla que era l'any del centenari del Dalí, uh, vaig escriure una sèrie d'articles sobre la relació del Dalí amb el jazz i amb el rock. Uh, llavors, uh, els, els articles aquests van interessar molt a un, a un productor discogràfic i a una empresa discogràfica que em va encarregar si podia fer un disc llibre eh, sobre, sobre el tema. El problema que hi va haver és que realment aconseguir els drets de les cançons i dels temes que havien de sortir al llibre, com que el Dalí es relacionava amb primeres figures, eh, era caríssim i es va haver de desestimar la idea aquesta de fer un disc llibre. Però mi sí que em va quedar un text que, que ha sigut una mica la base mm -hmm una base que jo no tenia la idea de fer un llibre, però amb els anys he anat recopilant a la que trobar informacions i ara fa cosa d'un any em van proposar des d'edicions de, des la Llúvia i l'Àlex Gómez Font van proposar de fer aquest llibre, vaig completar la investigació i realment és sorprenent la, la quantitat de connexions no?, que pots arribar a trobar entre Dalí, la música i els músics. Mm. Ara, ara parlem d'alguns casos. Sí, sí que hem trobat aquestes tres converses amb en, amb en Joan Illa Martorell, amb l'Elisa Huertas i amb en Pau Riba. Uh, aquestes tres converses, que ell, ell, ells tres el van, el van conèixer bé, el Salvador Dalí, Uh, com com t'han ajudat a, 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 a ampliar aquestes investigacions? Bé, uh, jo tenia molt interès en, en que també sortís una visió, diguéssim, de proximitat del Dalí, de primera mà, del Dalí a la intimitat, no? El Dalí més enllà dels focus, i, i tal, i aquests tres personatges el van tractar molt i donen aquesta visió d'aquest Dalí, que en el cas, per exemple, el Pau Riba explica doncs, que era un, un personatge d'una erudició extraordinària en molts temes, no? Tenia una gran uh, saviesa i el, el, el Joan Illa Morell, per exemple, va organitzar a Granollers un happening Uh, multitudinari amb el Salvador Dalí i llavors també va organitzar va organitzar concerts a casa seva i explica anècdotes i històries uh, jo trobo molt interessants sobre el Salvador Dalí i l'Eliseu Huertas és una mica el que explica una mica la, la relació també del Salvador Dalí amb l'Empordà, amb Figueres, ell formava part de la comunitat, podríem dir-ne hippie, no? de Figuera, juntament amb el seu germà, i, i explica, explica moltes coses interessants, com que el Dalí s'havia autoproclamat el primer hippie de la història, o explicar anècdotes molt divertides on es demostra la, la bona sintonia que tenia el Dalí amb els hippies més, per exemple, que amb les autoritats. Una vegada explica que, que arribava Figueres amb tren i hi havia les autoritats allà a Figueres esperant-lo per portar-lo a un acte i tal. Va arribar el Dalí, bueno, van rebre les autoritats, però ell va veure que hi havia uns hippies allà que estaven dibuixant, mm que ell els coneixia i se'n va anar cap a ells i els hi van quedar que anien a eh, no sé on i es va girar cap enrere i li va dir vostè alcalde porti les maletes no? o sigui que ell, ell eh, en aquest sentit era un, era un, era un personatge eh, més enllà de qualsevol normalitat. No? La fotògrafa Joana Viernes, que, el, que el va conèixer bastant, la vam tenir aquí fa, fa un parell d'anys, i ens deia que hi havia dos delis, el, el, el delí surrealista, el, el delí estrafolari, i el delí, que era una persona senzilla, molt normal, que simplement quan veia una càmera es transformava. I també aquí veig que el de l'Iseu Huertas també tot el que es diu de Salvador Dalí no, coneix, no coincideix amb el Dalí que jo vaig conèixer. Realment hi havia dos, dos, dos personatges Dalí, un, un Dalí personatge i un Dalí més humà? Uh, sí, això, això és una mica el que queda reflectit aquí d'aquí el meu interès en que sortissin tots aquests personatges que ho van tractar de, de primera mà perquè normalment es dona una imatge del delí, tothom dona la seva imatge del delí. però sí que hi havia aquest, aquest delí real, aquest, aquest delí de proximitat que aquests tres personatges eh, en parlen però jo fins i tot diria que, que, no tan sols hi havia dos Dalís, que n'hi podia haver 50, no? El Dalí era, era un personatge, en aquest sentit, que fins i tot eh, havia arribat a dir jo no sóc d'aquests que no tenen totes les opinions al mateix temps. O sigui, el Dalí era un personatge polièdric. Jo crec que hi havia molts Dalís, no? Uh aquí, com dèiem abans, aquí surt, surt, surten molts artistes. Parla fins i tot dels Beatles, parla de John Lennon. John Lennon m'ha fet gràcia que aquella foto que coneixem del John Lennon i la Yoko no, que surten despullats, que es veu que es va fer l'endemà d'esmorzar amb ell. No? Com, sí, el... Pensa que era el, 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 viatge de, de noces, van anar a París, van esmorzar amb ell i l'endemà es van fer aquella, aquella coneguda foto, no? Sí, això, ells es van casar a Gibraltar, em no? sembla, sí. perquè no podien fer en un altre lloc, i llavors com a regal de noces, el John Lennon li va regalar a la Yoko un, un dinar a París no? amb el rei del surrealisme, que era el Salvador Dalí, i això va ser, era el dia abans de que ells comencessin a eh, un hotel d'Amsterdam, em aquella campanya que es va dir Bet In, no? que era una campanya que estaven tots dos despullats en una habitació d'hotel, fem eh, propaganda a favor de la de la pau, o no? diguem, sí, és cert, va coincidir temporalment això, sí. Però però en la música dels Beatles hi ha alguna influència de Dalí, en les en les lletres hi ha algun Bé, el, el John Lerone sempre havia tingut un gran interès amb el surrealisme i això es pot veure en les, en les lletres d'algunes cançons dels Beatles. Llavors hi ha altres artistes com el Pete Townshend dels Who, no? que deia que sentint Strawberry Fields Forever, per exemple, es va sentir com si caminés dintre d'un quadre del, del Dalí. No? però cites eh, explícites del Dalí, en el cas dels Beatles, no hi són a les lletres dels Beatles, però sí que el, el Salvador Dalí va tenir una gran influència pel John Lennon i van tenir una bona amistat. D'una banda, el, el Salvador Dalí també considerava que el John Lennon havia sigut el seu mestre en música pop, no? I, I el Lennon considerava el Dalí també que, que havia sigut el seu mestre cap al que podríem dir-ne la conquesta de l'irracional, del món oníric i tal. El Dalí eh, el va ajudar no? a, a, a treure-li preocupacions eh, del cap. No? O sigui que eren dos personatges i jo crec que, que s'entenien molt bé. Mm. Parles també del, del guitarrista dels Rollings, el Brian Jones i de la seva nòvia, en aquells moments la model Amanda Lear, que quan va conèixer Dalí sembla que Dalí li va pen. Bueno, li la va agafar com a musa i a partir d'aquí es, va tancar la, es va acabar la relació, oi? Eh? Sí, sí, sí. So, es van, es van trobar, em sembla que era en un restaurant de, de París, i el, el Brian Jones va quedar al·lucinat de tota la fauna que rodejava el Salvador Dalí, perquè el Salvador Dalí sempre anava amb una acord de personatges que eren realment d'una extravagància sensacional, no? I es veu que el, que el Brian Jones va exclamar està completament boig, no? Va quedar flipant. I la, la Mandalier és, és cert que en aquells moments era la nòvia del, del Brian Jones, i que a partir d'aquesta vegada es van trobar aquí i es va convertir llavors en la musa del, del Salvador Dalí. Això inclús va sortir referenciat a la premsa, no? que havia deixat de ser la nòvia del, del Brian Jones per convertir-se en la musa del Salvador Dalí. I sí que l'amant del Lear també va ser important pel Salvador Dalí perquè tenia molts, molts contactes en el món de la música i també va servir perquè el Salvador Dalí pogués conèixer molta gent entre d'altres, per exemple la Amanda Lear va ser la model del del primer disc de de Roxy Music i i bueno, el Dalí va conèixer a Roxy Music i com aquest cas, amb eh, altres casos, o sigui la Amanda Lear va servir també per introduir-lo molt eh, uh, uh, dintre del món del rock. Sí. Uh, quina influència va tenir la música catalana? Quins, quin, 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 quins gustos tenia ell per la música catalana? Parles del, del Joan Marnella, del Cesc de Falsterbo, del grup de folk, de Jaume bueno, de ets... l'Enric Granados, també de la Victòria dels Àngels. Sí, a la Victòria dels Àngels, l'Enric Granados, eh, li agradava molt eh, en, el, en el Salvador Dalí. Si parlem de, de música pop, Uh, eh, a ell -li, li, va agradar molt el grup Màquina, no? que els, va, els havia anat a veure en directe al uh, Maddox de Platja d'Aro, hi, ha un, hi ha una entrevista que surt referenciada al llibre i on explica que, que, que ell coneixia la música pop d'una manera bastant imprecisa, però suficient no? per, per, per dir que el concert havia estat fabulós. Li va, va agradar molt el concert de màquina, com també li va agradar molt la, la portada del, del disc de màquina, un disc que es deia Guai, on hi havia un, un croissant i un, i un rellotge enganxat. Ell va trobar que era, un, que era una obra d'art molt interessant dintre del món del, del pop art. Uh, llavors, altres, uh, altres referències amb la música catalana, amb ell, li agradaven les sardanes, també, perquè era un home que també li agradava la, la, tradició. És una mica el que dèiem abans, el Dalí era... era hi havia molts Dalís amb el, amb el Dalí. I llavors també li agradaven les tonades populars catalanes, per exemple. Ell, ell només va assignar una obra musical, que era l'òpera Etre Die, no? Ser Déu, i allà el Dalí canta moltes tonades populars catalanes i cançons picants, no? Mm. Catalanes. Uh, però, per es movia una mica, una mica entre aquests aquests músics que hem dit. I llavors, eh, uh, que tu parlaves dels dels Falsterbo i companyia, Uh, aquests uh, no, no van tenir relació amb el Dalí, sí que la va tenir el Pau Riba, perquè el Pau Riba ho va conèixer des de molt jovenet. L'avi, el... no? Exacte, a través dels seus avis, tots dos grans poetes, el Carles Riba i la Clementina Arderiu que tenia un gran respecte pel Dalí, el Dalí també tenia un gran respecte per ells, i el van portar amb 9 o 10 anys ja a veure el Dalí, el Pau Riba, llavors hi va tornar quan tenia 15 i es volia dedicar al disseny, eh, també hi va tornar amb la seva àvia, i, I a partir d'aquí la relació va ser constant entre el Dalí i el, i, el, i el Pau Riba, que fins i tot el Pau Riba diu que ell sentia com si li fes d'avi. No? I, I pràcticament fins que ja el Dalí va estar retirat o, o va entrar en aquella fase que semblava com si el tinguessin segrestat, no? d'alguna manera el tenien tancat, el Pau Riba es va relacionar amb el, amb el Dalí d'una manera permanent. A més a més, perquè tant el Pau Riba com la seva família també estiuejaven a Cadaqués, la qual cosa també facilitava el contacte. Al Dalí d'avui quina música li agradaria? Eh, jo suposo que la, les mateixes músiques que, que li agradaven a ell. ell. Ell sempre, i miraria sempre de, de veure quina, quina és la música que va per davant. Ell sempre es va anticipar una mica al seu temps. O va, eh, abans dèiem que va ser un dels primers aficionats al jazz que hi va haver. Per exemple, amb el rock and roll, quan surt el rock and roll, eh, la primera portada d'un disc recopilatori de rock and roll americà que que va sortir publicat a França, eh, la portada la va fer el Dalí. O sigui, el Dalí es va anticipar també eh, amb el rock and roll. Ell sempre anava per davant fins que les forces li van començar a fallar. O sigui, que avui Però... avui que sigut fàcil veure el festival de jazz de Guitarrassa, no? Ah, jo crec que sí, sí, sí. Bueno, de fet, a la presentació a la presentació que farem a Terrassa el dia 9 de juny, eh, sonarà el primer tema que li van dedicar els músics de jazz americans en el Dalí, perquè el Dalí, que era un gran aficionat al jazz als anys 20, als anys 40 es va convertir en un factor d'inspiració dels museus de jazz americans que li van començar a dedicar a temes. I el primer que li van dedicar és d'Albatore Sali, que, que això era l'any 45-46, la Boyd Rayburn Orchestra, i aquest tema no s'havia tocat mai aquí a Espanya i és un tema que va inaugurar una sèrie de temes de jazz surrealista. I l'any 2002 s'ha de dir que la Big Band Jazz Terrassa, amb el John de Buclet al mm -hmm. front, van fer venir el David Talling, que era el cantant original d'aquesta orquestra i que tenia els arranjaments d'aquestes peces, i la Big Band de Jazz Terrassa va gravar per primera vegada a Espanya el tema del Batore Sali i també el va tocar per, per primera vegada al nostre país i precisament el dia que fem la presentació a Terrassa, que per això vindrà el Joan Dubuclet, perquè ens il·lustri una mica també sobre aquest jazz surrealista que va sorgir als Estats Units als anys 40 i, i que la peça que el va inaugurar va ser aquest del Batore Sali, que va ser el primer tema que li van dedicar al Dalí el primer d'una llista que és vastíssima i que 26 anys després de la seva mort no paren d'aparèixer temes amb tots els estils dedicats al Dalí. Aquest llibre del Dirium Sonic que ja s'ha presentat a Barcelona, Girona, Olot, Granollers, Vic, Figueres... Com, quina resposta està tenint? Uh, molt bona. Uh, sí. La gent s'ho passa molt bé llegint. Uh, és, és... Són sorprenents les connexions i els vincles que té el Dalí amb la música, molts d'ells insospitats, amb músics que no ho diries mai, i que en canvi els, eh, els tenia. La resposta fins al moment jo diria que és excel·lent. I el que sí que, que estem mirant de fer és que cada presentació que fem hi hagi un número musical delineat, no? relacionat amb el Dalí, Aquí a Terrassa hi haurà el Jordi Sabatés, gran pianista, que va musicar l'any 2000, em sembla, la O de Salvador Dalí, el mm -hmm. poema del Federico García Lorca, i llavors el dia que fem la presentació a Terrassa tocarà en directe aquest tema. Llavors mirem de que a cada presentació saps, hi hagi un número musical relacionat amb el Dalí i d'alguna manera així anem, anem il·lustrant aquest cosmos musical dalinià. No? Ah, quina influència ha tingut Salvador Dalí la música que es fa ara? O que s'ha fet després de la, de la seva mort? Quin llegat ha deixat a la música? Va, va deixant empremta en els, en, el, en, els grups que es van, nous que es van constituint? Home, hi ha, hi ha una, hi ha una quantitat de, de grups eh, eh, increïbles, diguem, que li han dedicat peces, li han dedicat temes, han utilitzat lemes que ell havia fet, Uh, l'últim em sembla un tema que acaba de sortir que es diu Delis Face, un tema Uh, bueno, és que són, són innumerables els, els temes diguéssim que li han dedicat al Dalí músics de, de tota mena no sé, o sigui, la relació és enorme altres han utilitzat el seu nom uh, com, a, com a nom del, del grup i la veritat és que no hi ha cap altre artista plàstic en el món que hagi tingut tanta influència en la música popular com l'ha tingut ell, exceptuant això o sí, sigui, l'Andy Warhol, que per cert eren molt amics, l'Andy Warhol i el Salvador Dalí, i, i a través de l'Andy Warhol el el Salvador Dalí va participar a meitat dels anys 60 en un espectacle que va ser importantíssim en la creació de l'art multimèdia que es deia Exploding Plastic Inevitable, amb el qual ell figurava junt a l'espectacle amb els Velvet Underground, amb el Lurrit, el John Cale i companyia, i, i que va ser això, segons el Lurrit, va ser la creació de l'art multimèdia a Amèrica doncs podem dir que juntament amb l'Andy Warhol, el Salvador Dalí és l'artista plàstic que més ha influït a músics de tota mena d'estils. Uh, amb tot això que has escrit de, de Salvador Dalí, t'has quedat amb les ganes de conèixer-lo? Bé, jo no ho no vaig poder conèixer, sí que una vegada, perquè a través d'un amic meu, que surt aquí el Joan Illa Morell, que el Joan Illa Morell el va conèixer, es van veure 44 vegades amb el Dalí i van, i van muntar moltes mogudes junts. Sí que una vegada eh, el vaig acompanyar amb ell i li portava un missatge pel Dalí, però el Dalí ja estava com... ja no, ja no se'l podia veure. O sigui, vam parlar amb el amb l'Antoni Pitxot, no? Que, que, més o menys el custodiava, li van transmetre un missatge, ell ens va donar la, la resposta al missatge, no ve el cas de, del que anava, però és la vegada qui ha estat més a prop del Salvador Dalí. Però això sí, l'any 86, em sembla que era, que això Uh, amb aquest uh, amic, el Joan Illa, uh, vaig ser convidat a la, a la presentació que es va fer al, al Museu Dalí de, de Figueres uh, del, de l'hiperciologi o ritual de la religió catalana, no? del, del francès Pujols, que per express desig del Salvador Dalí es va, es va fer l'estrena mundial al Teatre Museu Dalí de Figueres i el Dalí, que llavors estava ja molt, molt malalt i tal, ho va seguir per un circuit tancat de, de televisió, però sí que jo vaig assistir a aquell acte i per mi va ser, va ser un acte important, em va, em va influir molt, que recordo que també hi havia el, el que havia estat president de la Generalitat, Josep Tarradellas. Uh, o sigui, això va ser un acte que a mi em va, em va marcar, uh, això és veritat. I va ser la vegada això que vaig estar més, més a prop del Dalí. Però jo ja vaig arribar una mica tard eh, per, ah. per poder-lo conèixer, perquè el Dalí també a partir de l'any 80, 81, eh, el Dalí ja, ja comença a retirar-se perquè comença a tenir problemes eh, importants de salut. Carles, hem d'acabar. Una cosa molt breu. Uh, sí. Hi ha alguna cosa d'aquest llibre que t'hagi sorprès? Que, uh. que desencaixi del, del Dalí? Alguna cosa que s'opti? No. Uh. Home, hi ha... Bueno, hi ha... tot, m'imagino que tot, no? Deu sí, tot. jo crec que sí. És que el Dalí, en aquest sentit, era un personatge, jo, jo et dic, eh, sorprenent. És un, és un personatge que et, et sorprenia contínuament i que estava més enllà de, de qualsevol normalitat. Jo... És que hem d'acabar. Bueno, Carles. doncs, doncs ah, acabem, tu. Ah, gràcies, uh, uh, gràcies. Dalí Rimsònic, Dalí, la relació amb la música, les estrelles de su tiempo. Moltes gràcies. Uh, seguirem, evolucionant, seguirem veient com evoluciona aquesta presentació del llibre del dia 9, del allà dia ja serem i ho explicarem a Canal Terrassa Doncs ha estat un plaer, Quico Gràcies i fins la propera I a vosaltres ens retrobem la setmana vinent ja acabant el mes de maig aquí al Quarto de Reixa, Canal Terrassa Adéu-siau, bona setmana ¡Gracias!